19ª Jornades de Sistemes de Participació. L'esforç de Transports Metropolitans de Barcelona per innovar i millorar la xarxa de transport públic és clau per tal de treure els ciutadans cap a l'ús del metro i de l'autobús en els seus desplaçaments. En aquest sentit, TMB i la seva gent estan en permanent procés de millora per tal d'adaptar-se a l'evolució dels usuaris. Des de fa ja 20 anys, les aportacions dels empleats de TMB es materialitzen a través dels sistemes de participació, que van néixer amb la voluntat de facilitar i potenciar la implicació de tots els empleats i empleades en la millora contínua. Va ser el 1995 quan apareixen els primers grups de treball a metro i un any més tard els primers grups a bus. L'aposta de TMB per la innovació i la millora del servei de transport públic es va fer palès el 1996 amb la celebració de la primera jornada de sistemes de participació, on hi varen participar al voltant de 100 persones. Una de les principals directrius dels sistemes de participació ha estat sempre adequar les fórmules als canvis tecnològics i organitzatius, en paral·lel a la pròpia evolució de la companyia i de l'entorn. Així, s'han anat afegint noves fórmules de participació per facilitar la incorporació de més persones de tots els àmbits de TMB en nous projectes d'innovació i de millora contínua. Amb aquesta voluntat, l'any 2000 neixen les iniciatives individuals de millora. I l'any 2003, arran de la implantació del nou model operatiu de la L11 de metro, van néixer les reunions de treball i anàlisi que després s'acabarien implantant a la resta de línies del suburbà. En l'àmbit de bus, les reunions de línia instaurades el 2007 varen suposar un espai de participació i millora per als conductors de tots els centres operatius. Dos anys després, va arribar la primera experiència de les anomenades 5S, metodologia orientada a millorar l'organització, l'ordre i la neteja dels centres de treball, comptant amb la participació de les mateixes persones que hi treballen. L'any 2010 es llancen els TAOs, equips d'anàlisi i optimització, a les línies automàtiques de metro. Fórmula on la participació abraça de forma integral i com a part del treball diari de tots els empleats i empleades, les accions de seguiment, anàlisi i mesures correctives de determinats indicadors de qualitat de les línies. Tota aquesta evolució ha estat possible en els darrers 20 anys gràcies a la implicació de més de 2.800 persones. A més d'aportacions tecnològiques i operatives que afavoreixen la feina dels treballadors, fruit de la tasca d'alguns grups de treball al llarg d'aquests anys, s'han fet realitat algunes propostes que repercuteixen directament en el servei i en l'atenció al client i que porten temps implantades a les nostres xarxes. Són exemples de les moltes millores i aportacions realitzades i fetes pensant en les persones que fan ús del transport públic. Gràcies a totes elles, TMB podrà continuar afrontant grans reptes amb total garantia d'èxit per aconseguir mantenir-nos a l'avantguarda de la mobilitat.
Endavant amb les millores. Endavant amb la innovació.